hores ha trigat l'Ajuntament de Gironella en retirar els diners que té dipositats al Banc de Sabadell. Pel que considera el seu alcalde, David Font, és una amenaça, després que s'anunciés la intenció de canviar el domicili social de l'entitat i portar-lo al País Valencià, pel grau de situació d'incertesa de la política catalana. L'alcalde ha anat més lluny, diu que seguiran la mateixa línia política si algú decideix fer el mateix, en referència a que una altra entitat bancària no respecti allò que els ciutadans han decidit i el Parlament vol tirar endavant. L'Ajuntament ha retirat la xifra de 300.000 euros, però no ha tancat el compte, ja que aquest queda obert per rebre préstecs i domiciliacions. Altres persones que viuen a Catalunya a títol individual han decidit fer el mateix, retirar els diners del Banc de Sabadell i posar-los en altres comptes.